304 12. I ara, ja hem marcat això, i ens posem a marcar el web. Val, doncs monto l'estació. Si vols muntar l'estació mentrestant... També los sí, de fet el que hi havia abans era d'un aquí hi ha un... sembla un basset, no, Àngels? Sí. Veus que hi ha com una vora aquí, un tros aquí rodó, aquí a la nansa, a l'altra banda, que està completament fet pols. O sigui, bueno, fet pols no, està tot aquí, però partit. I aquí hi ha una vora que podria ser la mateixa, no sabem si és la mateixa o no, però és bastant semblant. I aquí hi ha un altre tros, que no sabem si és la mateixa o no, però que també podria ser la mateixa. Si no parlo, m'avorreixo. No em tomo carbó. A parlar, però que sigui, treta. Aquí sobre el cua, em sembla. Des d'aquí sí que veig elles, es veu més. Aquí hi ha d'aquest fragment semblava. nivell, sembla que podria ser la cua. Però baixem més per ací, d'allà cap ací o com... Mira, em sembla que el que donaria més informació seria baixar des de la roca, ja que esteu aquí al mateix nivell. Netegeu ben bé exactament com enganxa la roca. I mirar a veure si continua o... Sí. Està aquí, això ens va molt bé perquè ens marca el límit. Consta que fins ahí veníamos en pico i pala. He trobat un pilo més. És que ens ho just ara tot, S'aixeca el cabell tot moment, no? Ja, però mira des d'aquella banda, és més negre tota. Si segueixes cap allà a la dreta segur que ho trobes el mateix. Mireu. Passa per la Això és una punta de javelina, diria. Saps d'aquestes que llancen? Sí, més lliure. Veus que fins aquí s'aixeca quadrangular i a partir d'aquí fa la circular, que és on fica la punta. Que estem acabant el nivell de circulació, on hem trobat tot el material ceràmic i aquests metalls que et comentava. Algun element bèl·lic, com una punta de javelina, un projectil de fona. Hem trobat ceràmica d'importació, com és una campaniana B, altres ceràmiques més comunes, i quan tinguem documentat tot aquest nivell de sol per on circulaven els romans, doncs ja acabarem aquesta segona campanya, aquesta tercera campanya de Puigciutat que hem fet enguany. Vale. Ja? Sí. D'acord. Sí. D'acord. Sería Z2, S4, COP 35 y el código UE 2091. I ja estic. No cal. Estem fent la planta de tots els nivells que hem encontrat excavant i amb aquesta secció les posem amb totes les coordinades per poder fer els dibuixos després. Explico què està fent el rot. Sí, ja s'havia acabat. No és confirmat.